Una. Posa la sal. Una. Dos. Jo el tinc marcat així, ja. I per això hi porto la tassa perquè el tinc marcat així. I tres. Ara, dona'm una tasseta d'aigua. Sí, és la que tens. Ah, així. Una tasseta d'aigua. Perfecte. Tenia que posar-ho. L'ingredient secret. Això no sé què. Això és el secret. Què és fer la barreja o...? M'he posat aquí, he posat l'anís i d'allò. Ara tu hauries volgut que em fiqui l'anís i això, no? Oh, xiquet, jo m'ha fet per la llum, me va fer per la llum. El dissabte sí, fes el que vulguis el dissabte. Te verà fer el que més vulguis. Els dies de cada dia m'ha fet por, I va fer moltes dentades, Però no, amb els xiquets, com teniu, Són uns delinqüents. Aquesta gent són uns delinqüents. aquesta gent hauríem de protestar tothom, Hauríem de protestar tothom. Protestar? Sí, protestar, fer alguna cosa que tothom, a veure com ho podem fer. La dona que guanya 700 euros, cosa i te van pagar tanta electricitat i tanta cosa. Ojo, A veure... Ojo, no tenen senderi,